Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, divendres sant. Text de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, Jesús va sortir amb els seus deixebles cap a l'altra banda del torrent de Cedró. Allà hi havia un hort, i Jesús hi entrà amb els seus deixebles. Judes, el que el traïa, coneixia també aquell indret, perquè Jesús s'hi havia reunit sovint amb els seus deixebles. Judes, doncs, s'endugué la cohort de soldats romans i alguns guardes del temple que els grans sacerdots i els fariseus li havien posat a disposició, i va arribar a l'hort. Venien amb llanternes i torxes, tots armats. Jesús, que sabia tot el que li havia de passar, surt fora i els pregunta: «Qui hi busqueu?» Li respongueren: «Jesús de Natzaret». Els diu: «Soc jo». També hi havia amb ells Judes, el que el traïa. Així que Jesús digué: «Soc jo», retrocediren i caigueren per terra. Jesús tornà a preguntar-los: «Qui busqueu?» Li digueren: «Jesús de Natzaret». Ell respongué: «Ja us he dit que sóc jo, però si em busqueu a mi, deixeu que aquests se'n vagin». S'havien de complir les paraules que Jesús havia dit: «Dels qui m'has donat, no n'he perdut ni un de sol». Llavors, Simó Pere es va treure una espasa que portava i d'un cop tallà l'orella dreta al criat del gran sacerdot. Aquell criat es deia Malcus. Jesús digué a Pere: «Guarda't l'espasa a la beina. No he de beure la copa que el Pare m'ha donat?» Llavors, la cohort romana, amb el tribú que la comandava i els guardes dels jueus, van agafar Jesús i el van lligar, i el dugueren primer a casa d'Anàs, que era sogre de Caifàs, el gran sacerdot d'aquell any. Caifàs era el que havia donat als jueus aquest consell: «Val més que un sol home mori pel poble». Simó Pere i un altre deixeble seguien Jesús. Aquell deixeble, que era conegut del gran sacerdot, va entrar amb Jesús al pati de la casa del gran sacerdot. Pere s'havia quedat fora a la porta, però l'altre deixeble, conegut del gran sacerdot, va sortir fora, parlar amb la portera i feu entrar Pere. La criada que feia de portera digué llavors a Pere: «Vols dir que tu n'ets també deixeble d'aquest home?» Ell respongué: «No, no ho soc pas». Com que feia fred, els criats i els guardes del temple havien preparat brases i s'estaven allà escalfant-se. Pere també s'escalfava amb ells. Mentrestant, el gran sacerdot va interrogar Jesús sobre els seus deixebles i sobre la seva doctrina. Jesús li contestà: «Jo he parlat al món obertament. Sempre ensenyava a les sinagogues i al temple, on es reuneixen tots els jueus. Mai no he dit res d'amagat. Per què em preguntes a mi? Pregunta als qui m'escoltaven quines coses els deia. Ells saben el que he dit». Així que Jesús hagués parlat, un dels guardes que eren allà li va pegar una bufetada dient: «És aquesta la manera de contestar al gran sacerdot?» Jesús li respongué: «Si he parlat malament, digues en què, però si he parlat com cal, per què em pegues?» Llavors, Anàs l'envià lligat a casa de Caifàs, el gran sacerdot. Mentrestant, Simó Pere s'estava allà dret escalfant-se. Li digueren: «Vols dir que tu no ets també deixeble d'ell?» Ell ho negà: «No, no ho soc pas». Un dels criats del gran sacerdot, parent d'aquell a qui Pere havia tallat l'orella, li digué: «Però si jo t'he vist a l'hort amb ell». Pere tornà a negar-ho, i a l'instant el gall cantà. Després dugueren Jesús de casa de Caifàs al pretori. Era de bon matí, però ells no van entrar dins el pretori per no quedar-se impurs i poder menjar el sopar pasqual. Per això Pilat sortia a trobar-los fora del pretori i digué: «Quina acusació porteu contra aquest home?» Ells li contestaren: «Si aquest no fos un criminal, no te l'hauríem entregat». Pilat els replicà: «Emporteu-vos-el vosaltres mateixos i judiqueu-lo d'acord amb la vostra llei». Els jueus li respongueren: «A nosaltres no ens és permès d'executar ningú». Calia que es complissin les paraules que Jesús havia dit, indicant com havia de morir.
Llavors Pilat se'n tornà a l'interior del pretori, feu cridar Jesús i li digué: «Tu ets el rei dels jueus?» Jesús contestà: «Surt de tu, això que em preguntes, o bé d'altres t'ho han dit de mi?» Pilat replicà: «Que potser sóc jueu. Són el teu poble i els grans sacerdots els qui t'han posat a les meves mans. Què has fet?» Jesús contestà: «La meva reialesa no és d'aquest món. Si fos d'aquest món, els meus homes haurien lluitat perquè jo no fos entregat als jueus. Però la meva reialesa no és d'aquí». Pilat li digué: «Per tant, tu ets rei?» Jesús contestà: «Tu ho dius, jo sóc rei. Jo he nascut i he vingut al món per donar testimoni de la veritat. Tots els qui són de la veritat escolten la meva veu». Li diu Pilat: «I què és la veritat?» Després de dir això, Pilat va sortir altra vegada a fora, on eren els jueus, i els digué: «Jo no li trobo res per a poder-lo inculpar. Però ja que teniu per costum que us deixi lliure algú en ocasió de la Pasqua, voleu que us deixi lliure el rei dels jueus?» Ells van contestar cridant: «Aquest no, volem Barrabàs». Barrabàs era un bandoler. Llavors Pilat feu assotar Jesús. Els soldats li van posar al cap una corona d'espines que havia entrenat i el cobriren amb un mantell de porpra. Se li acostaven i li deien: «Salve, rei dels jueus!» I li pagaven bufetades. Pilat tornà a sortir i els digué: «Ara us el trauré aquí fora, perquè sapigueu que no li trobo res per a poder-lo inculpar». Llavors sortí Jesús portant la corona d'espines i el mantell de porpra. Pilat els diu: «Aquí teniu l'home». Quan els grans sacerdots i els guardes del temple el van veure, cridaren: «Crucifica'l! Crucifica'l!» Pilat els diu: «Emporteu-vos-el vosaltres mateixos i crucifiqueu-lo, que jo no li trobo res per poder-lo inculpar». Els jueus li contestaren: «Nosaltres tenim una llei, i segons aquesta llei ha de morir, perquè s'ha volgut fer fill de Déu». Quan Pilat sentí aquestes paraules, va agafar molta por. Va entrar altra vegada dins el pretori i preguntar a Jesús: «D'on ets tu?» Però Jesús no li tornà contesta. Llavors Pilat li diu: «A mi no em parles? No saps que tinc poder per deixar-te lliure o per a crucificar-te?» Jesús li respongué: «No tindries cap poder sobre mi si no l'haguessis rebut de dalt. Per això, el qui m'ha entregat a tu és culpable d'un pecat més gran». Des d'aleshores, Pilat intentava deixar-lo lliure, però els jueus es posaren a cridar: «Si deixes lliure aquest home, no et pots dir amic del Cèsar. Tothom qui es fa rei va en contra del Cèsar». Quan Pilat sentí aquestes paraules, dugué Jesús a fora i es va asseure al tribunal en el lloc anomenat l'Empedrat, en hebreu, Gàbata. Era el dia de la preparació de la Pasqua, cap al migdia. Pilat diu als jueus: «Aquí teniu el vostre rei». Ells cridaren: «Fora, fora, crucifica'l!» Pilat els diu: «El vostre rei ets de crucificar?» Els grans sacerdots respongueren: «No tenim cap altre rei fora del Cèsar». Llavors Pilat els el va entregar perquè fos crucificat. Prengueren doncs Jesús i, portant-se ell mateix la creu, va sortir cap a l'indret anomenat Lloc de la Calavera, que en hebreu es diu Gòlgota. Allà el crucificaren, juntament amb dos més, un a cada banda, i Jesús al mig. Pilat va fer escriure un rètol i el feu posar a la creu. Hi havia escrit: «Jesús de Natzaret, el rei dels jueus». Molts dels jueus el van llegir, perquè l'indret on havia estat crucificat Jesús queia a prop de la ciutat. El rètol era escrit en hebreu, en llatí i en grec. Però els grans sacerdots digueren a Pilat: «No hi escriguis el rei dels jueus. Posa-hi: aquest va dir: jo sóc el rei dels jueus». Pilat contestà: «El que he escrit ja està escrit». Els soldats, quan hagueren crucificat Jesús, van agafar el seu mantell i en feren 4 parts, una per cada soldat, i també prengueren la túnica. Però la túnica era sense costura, teixida d'una sola peça de dalt a baix, i es digueren entre ells: «No l'esquincem,
sortegem-la a veure a qui toca. S'havia de complir allò que diu l'Escriptura. S'han repartit entre ells els meus vestits, s'han jugat els daus la meva roba. Això és el que van fer els soldats. Vora la creu de Jesús hi havia la seva mare i la germana de la seva mare, Maria, muller de Cleofàs, i Maria Magdalena. Quan Jesús veié la seva mare i al costat d'ell el deixeble que ell estimava, digué a la mare: «Dona, aquí tens el teu fill». Després digué al deixeble: «Aquí tens la teva mare». I aleshores ençà el deixeble la va acollir a casa seva. Després d'això, Jesús, sabent que tot s'havia realitzat, perquè s'acabés de complir l'Escriptura, va dir: «Tinc set». Hi havia allà un gerro ple de vinagre. Van posar al capdamunt d'un manat d'hisop una esponja xopa d'aquell vinagre i li acostaren els llavis. Quan Jesús hagué pres el vinagre, va dir: «Tot s'ha complert». Llavors inclinà el cap i va lliurar l'esperit. Per als jueus era el dia de la preparació i els cossos no es podien quedar a la creu durant el repòs del dissabte, més quan aquell dissabte era una diada solemníssima. Per això els jueus van demanar a Pilat que trenquessin les cames dels crucificats i traguessin els seus cossos. I anaren doncs els soldats i van trencar les cames del primer i les de l'altre que havia estat crucificat amb Jesús. Quan arribaren a Jesús, es va adonar que ja era mort i no li trencaren les cames, però un dels soldats li traspassà el costat amb un cop de llança i a l'instant en va sortir sang i aigua. El que ho veient dona testimoni i el seu testimoni és digne de crèdit. Ell mateix sap que diu la veritat, perquè també vosaltres cregueu. En efecte, tot això va succeir perquè s'havia de complir allò que diu l'Escriptura. No li van trencar cap os. I en un altre lloc de l'Escriptura diu: «Miraran aquell que han traspassat». Després d'això, Josep d'Arimatea, que era deixeble de Jesús però d'amagat per por dels jueus, va demanar a Pilat l'autorització per a treure el seu cos de la creu. Pilat hi va accedir. Josep, doncs, hi anà i va treure de la creu el cos de Jesús. També hi anava Nicodem, el qui temps enrere havia visitat Jesús de nit i portà una barreja de mirra i àloe que pesava unes 100 lliures. Llavors van prendre el cos de Jesús i l'amortallaren amb un llençol, juntament amb les espècies aromàtiques, tal com és costum d'enterrar entre els jueus. Hi havia un hort a l'indret on havien crucificat Jesús, i dintre l'hort un sepulcre nou, on encara no havia estat posat ningú. Com que pels jueus era el dia de la preparació i el sepulcre es trobava a prop, van dipositar-hi Jesús. Comentari per mossèn Francesc Catarineu, Sabadell. Quan Jesús hagué pres el vinagre va dir: «Tot s'ha complert». Llavors inclinà el cap i va lliurar l'esperit. Avui celebrem el primer dia del Tridu Pasqual. Per tant, és el dia de la creu victoriosa, des d'on Jesús ens deixà el millor d'ell mateix, Maria com a mare, el perdó, també els botxins, i la confiança total en Déu Pare. Ho hem sentit en la lectura de la Passió, que ens transmet el testimoni de Sant Joan, present al Calvari amb Maria, la Mare del Senyor i les dones. És un relat ric en simbologia, on cada petit detall té sentit. Però també el silenci i l'austeritat de l'Església avui ens ajuden a viure en un clima de pregària ben atents al do que celebrem. Davant d'aquest gran misteri, som cridats, primer de tot, a veure. La fe cristiana no és la relació reverencial envers un Déu llunyà i abstracte que desconeixem, sinó l'adhesió a una persona, veritable home com nosaltres, i alhora veritable Déu. L'invisible s'ha fet carn de la nostra carn i ha assumit el ser home fins a la mort, i una mort de creu. Però va ser una mort acceptada com a rescat de tots, mort redemptora, mort que ens dóna vida. Aquells que hi eren i ho van veure ens transmeten els fets i alhora ens descobreixen el sentit d'aquella mort. Davant d'això, ens sentim agraïts i admirats. Sabem el preu de l'amor. Ningú té un amor més gran que el qui dona la vida pels seus amics.
La pregària cristiana no és sols demanar, sinó, primer de tot, admirar agraïts. Jesús, per a nosaltres, és model que cal imitar. És a dir, reproduir amb nosaltres les seves actituds. Hem de ser persones que estimem fins a esdevenir un do pels altres, que confiem en el Pare en tota adversitat. Això contrasta amb l'atmosfera indiferent de la nostra societat. Per això, el nostre testimoni ha de ser més valent que mai, ja que la donació de Crist és per a tots. Com diu Melitó de Sardis, ell ens ha fet passar de l'esclavitud a la llibertat, de les tenebres a la llum, de la mort a la vida. Ell és la Pasqua de la nostra salvació.